A Viladecans sabem que el canvi climàtic és una realitat que ja ens afecta. Cal actuar i fer-ho ja. Per això, hem de seguir reduint les nostres emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. Concretament, en un 55% l'any 2030 i en un 80% l'any 2050. I també ens hem d'adaptar als efectes actuals i futurs que l'emergència climàtica implica. Per aconseguir-ho, necessitem el compromís de la ciutadania i dels agents socials i econòmics de passar a l'acció. És aquí on el Pacte pel Clima esdevé un manifest comú des d'on transformar la nostra ciutat en una Viladecans eficient i renovable, passejable i saludable, residu zero i circular, biodiversa, verda i blava, preparada per al canvi climàtic i organitzada i coordinada. Si tu també apostes per una Viladecans millor per a tothom, suma't al Pacte pel Clima. Ajuntament de Viladecans.